L'altre dia vaig preguntar al ChatGPT si necessitava res, si l'havia deixat el ChatGPT o què cony passava, tio. O sigui, total, que el ChatGPT diu que no hi ha una xifra oficial pública sobre quantes mules té l'exèrcit espanyol, perquè el Ministeri de Defensa no publica un cens actualitzat d'aquests animals. Saps per què? T'ho dic i amb això esbrinem. Saps per què? Perquè per generar confiança als ciutadans s'ha de guardar secret d'estat en algunes coses. Mira... I el nombre d'efectius aquí n'és un, tio. T'ho anava a dir, la gent està molt satisfeta amb l'exèrcit perquè no sap de la missa a la meitat. Això és el gran secret. Home, Carles, la tàctica és claríssima. Els americans ens declaren la guerra i ens ataquen amb uns drons de visió tèrmica infraroja amià d'última generació carregats de petards i verins caríssims que són capaços, mig d'una estampida, d'una manifestació, pelar només gent amb lentilles celíaca i del Barça. Vull dir, són així, ara les armes són molt precises. Sí, però nosaltres anem amb mules, no pateixis. Exacte, l'exèrcit espanyol, de confiança, deixa anar les mules amb unes alforges carregades de rulo de cabra gratinat, perquè si les intercepten i les fan personeres fotin rujar els carcellers i engeguen les mules amb la cabra al davant amb el túning corresponent i potser ens carreguem d'un atac de riure un comandament del Pentàgon. Clar. I per això estem tranquils. I això dona confiança, I això no sé, però a mi això de les enquestes per això és una cosa que no he entès mai. Jo penso que primer, abans que res, i alguna vegada hem parlat, abans que res, jo penso que s'hauria de fer una enquesta de veure si la gent té nassos a dir la veritat o no, perquè clar, de què serveix una enquesta que la gent diu el que li passa per la castanya en aquell moment? Gairebé com totes, Primer hauria de jurar i perjurar sobre la Bíblia, sobre el Corà, sobre el Talmud o sobre el llibre gordo de Petita, tant me fot, hauria de jurar que dirà la veritat, perquè si no, per què serveixen les enquestes, sí o no? Clar, tens tota la raó, Quim Vila. Escolta una cosa, hem de quedar per assajar pel dia 7, alguna hora, ja pujaràs per aquí, El dia 7 estàs actuant al golf de Moià. Exacte, i tu també al final, ja ho saps. Jo també, és veritat. Hem de tancar la història, la tradició diu que el Carles Pérez rubrica la meva actuació sempre al Golf Moià. És veritat. Doncs amb un número faltón, saps què vull dir? Ho farem. I parlem de la IA, va, sí. Se m'ha acudit que farem coses amb IA. Vinga. Vale, ala, Quim Vila, adéu. Adiós. Sí.